Com ja s'ha experimentat en els últims temps, hi ha una lleugera recuperació econòmica a la ciutat que fa que els salaris mitjans millorin de manera molt lleugera, com deia abans. Fins i tot un tema que ens preocupa, com el de la bretxa salarial, ha disminuït en un punt, no?, l'any 2016, però evidentment la realitat global és una realitat que és preocupant, perquè el tipus de feina que es continua generant és feina precària, és feina, diguem-ne, temporal, i també jo vull aprofitar la publicació d'aquest informe per ratificar el compromís de l'Ajuntament de Barcelona, un objectiu fonamental, que és l'objectiu del salari mínim de 1.000 euros per la ciutat i per l'àrea metropolitana. Fa poc que s'han reconstituït les autoritats del Consell Econòmic i Social de la ciutat de Barcelona, i aquest Consell Econòmic i Social, la primera tasca que assumirà com a objectiu prioritari, efectivament, és actuar com a espai de concertació per impulsar el salari mínim de 1.000 euros.